Aquest és un problema pràcticament endèmic des de fa molt de temps de l'agricultura valenciana, la mosca de la fruta o la mosca del Mediterrani. No és una cosa nova, igual ara amb els mitjans de comunicació se sap més, però ja tenim presència d'ella des de 1842, però és un problema molt negatiu per al camp valencià, perquè eixa mosca fa malbé les collites, pot depositar larves i això, sobretot en les exportacions als Estats Units, està molt mirat, molt controlat i per exemple, en 2001 n'hi hagué una partida que després no va ser certa, però va n'hi haver una alerta en els Estats Units perquè n'hi havia larves en les exportacions i allò s'ha aturat. Per tant, és important que combatem aquesta plaga. Aquesta plaga, principalment, les accions que s'estan fent són dues. Una, la solta de mascles estèrils, que això continua fent-ho la Conselleria, i dos, en els últims anys, la Conselleria donava uns productes, un insecticida que es posava en uns esquers, en unes trampes que calia ficar uns quants, un número determinat per fanecar. Fins l'estiu anterior, és a dir, fins a l'estiu del 2011, fins al 2010, la Conselleria havia pres consciència i repartia l'insecticida o el producte als llauradors. I això era la línia correcta. Això era la línia correcta perquè és un problema comú, és un problema que afecta no sols a la taronja, sinó a altres frutes i s'ha de combatre conjuntament. De res val que un llaurador en el seu camp fiqui molts esquers si el camp del costat està abandonat o si el camp del costat no fa el mateix. Aleshores, una manera de promocionar i d'invertir en el camp i una manera de fer que els costos no pugen era donar aquest producte a través de les cooperatives o a través dels ajuntaments. Per qüestions econòmiques s'ha retallat en això, però el problema va ser la conseqüència. És a dir, en un camp, en un sort d'escassa productivitat, el primer que fa el productor és intentar reduir costos i aquest és un cost que s'intenta reduir, però el problema és que llavors empitjora la qualitat, llavors n'hi ha part de la collita que no pot tindre eixida i a més que fa baixar el preu. Per tant, pensem que el fet que la Conselleria hagi deixat de subvencionar o d'ajudar en una planificació global és una cosa negativa per al camp i que se pot retallar de molts llocs, s'ha de retallar, si se vol, d'altres despeses, però d'aquesta no, perquè és que l'agricultura ha de ser un dels puntals per als quals hem d'eixir. No posem més pedres a la barca, no posem, nosaltres ja hem parlat d'Europa, de la PAC, de l'acord en el Marroc, no posem nosaltres una pedra més per a que la barca vagi enfonant-se i l'agricultura siga menys competitiva. És a dir, encara que resulta diners, és molt més econòmic invertir en això i que la producció puge i millore perquè després es recuperarà en impostos i en treball que el voler estalviar uns diners que després a la llarga ens eixirà més car. Ens eix més car no combatre la mosca del Mediterrani que combatre-la a nosaltres, a l'economia valenciana i als llauradors. Per tant, el que reclamem és que la Conselleria torne a la mateixa política del 2010 i és a facilitar gratuïtament els atraients insecticides per als esquers, perquè ho retrobarem amb escreix, segur. Gràcies. Bueno, sí que és de veritat, te vaig a dir, heu llegit en castellà. Es cierto que la ceratí descapitata es uno de los problemas más importantes en materia sanitaria del sector agrario de la Comunidad Valenciana. Actualmente es el más importante del sector citrícola. Sí que és de veritat que és molt mal de combatir. La setmana del camp, el secretari de la Unió va dir que havia augmentat el 30%, així en València, per almenys en el Algemesí, el 39%, jo crec que va baixar. Actualment reproducen y se liberan semanalmente en torno a los 400.000 millones de machos estériles sobre una superficie de algo más de 150 hectáreas de los cítricos de la Comunidad Valenciana. De esa manera se consigue que esta zona haya 5 machos estériles por cada macho salvaje. Luego, yo creo que se preocupa prou la Conselleria, per almenys me pareix a mi, en Algemesí,
en el CMSI, concretament la cooperativa, tenia materials dels altres anys i ho va subministrar als llauradors. I de la conselleria també s'hi va recibir, que allí n'hi ha de l'any passat, o sigui que l'any passat el llaurador pràcticament no es va estar, perquè n'hi ha d'aixòs dos puestos. Després, ell posà a mi ho heu vist, una motet en un depòsit i va pedir dels horts una espècie de turbo. I després la cooperativa, en els carrers rurals, també posa un turbo i entra per tots els camins. Perquè sapigueu, aquesta plaga solament ataca a les axumes i clementines. A les navelines encara no, ni a naves tampoc. O sigui que ataca a l'oquipso, a la clocellina, a la axuma, a l'orval, aquestes matèries. Quan se cullen ja s'ha acabat. O sigui, quan ve el fred, aquesta plaga s'acaba. Jo no sé encara què farà aquest any que ve. No sé si la temporada aquesta que vindrà servirà. Jo ho preguntaré i trataré a veure si se pot aconseguir i ho faríem i ho donaríem conforme donàrem. Tens darrere, quan vingui a la xelà, el senyor alcalde tindrà molt bona idea de subministrar el 50%, que ha sigut un bé, perquè el terme base i ja no queda res del fred, ha brotat molt bé, ja que s'han sigut patades i els diners molt ben gastats. Jo crec que en això, si això n'hi ha més, i este dia que n'hi havia el 30%, però este senyor que ho va dir, este és del nord de Castelló, de Traigueras. Allà és més fàcil. Així en València, en el CMSI, concretament, no n'hi ha més, no, al revés, menys. Hi ha res més. Jo crec que estem tots dient el mateix i l'únic que li demanem és a la conselleria que faci el mateix esforç que ha fet a 3 anys. Fins al 2010 ho ha fet. M'alegre que nosaltres en el 2011, trampejant, hagin pogut fer alguna cosa, però no crec que els productes que tinguem rebalsats siguin infinits. Vicent ha parlat de la solta del mascle estèril i això està fent-ho la conselleria. Si no recorde mal, el propi director general Manuel Laínez ho va dir. Però és que en la pàgina web de la conselleria, la pròpia conselleria diu que la millor manera és combatre en els dos sentits, és a dir, tant en la solta del mascle com en les trampes. I està en la pàgina web el fet, ho diu ella, que s'ha de fer alhora i de manera coordinada. I és més, ella admet que des que la conselleria està duent aquesta política, que havia baixat substancialment el nombre la plaga de la mosca. És a dir, que estem apostant sobre segur, sabem que fent aquestes accions la plaga es redueix i se fan perquè se fan de manera coordinada i això ho ha de fer algú, la conselleria, la cooperativa, etc. Però no poden carregar el cost sobre el llaurador, que del que estem parlant és competitivitat i pense que a l'Ajuntament del CMSI no li costa res demanar-li a la conselleria que torni a facilitar. Després la conselleria que faci el que vulgui i el que en consciència crega convenient, però crec que la nostra obligació de tots els que estem ací és defendre el llaurador i la petició que fem de que la conselleria distribuïsca gratuïtament els atraients ens beneficia a tots i beneficia al llaurador del CMSI. És una petició a cost zero, a nosaltres no ens costa, ajudem un poquet i ja veurem què respon la conselleria. Simplement diu el punt final que sol·licitem a la conselleria que restituïsca la partida destinada al combat de la ceratitis capitata als nivells dels pressupostos de l'any 2010. No estem demanant res més, crec que és una cosa molt normal, molt prudent i que ens podem sumar tots i que m'agradaria que anaren tots en aquesta direcció i la conselleria ja farà el que vulgui, que per això és conselleria. Gràcies. Molt bé, gràcies. Passem a votar esta moció. Vots a favor? Bé, queda aprovat per unanimitat.